Avui fa justament 2 anys d'aquestes imatges. La planta d'Iqoxe, una química destinada en derivats d'òxid d'etilè situada al polígon sud de Tarragona, a la Canonja, patia una greu explosió i posava en entredit el paper de la química i la seguretat del territori. De fet, a conseqüència d'aquest accident, van morir 3 persones, 2 treballadors de l'empresa i un veí de Torreforta que es trobava en un edifici que es va enfondrar per l'impacte d'un projectil. A més, hi va haver diversos ferits i nombrosos danys materials a l'empresa i als voltants. Mesos més tard, es coneix que Iqoxe havia estat operant des de l'inici de la seva activitat sense un pla d'autoprotecció homologat i que de tot plegat en tenia constància l'administració competent.